Rodalies. Volem un Nitbus. Un centenar de persones s'han concentrat a la plaça de Vallvidrera per demanar un transport públic nocturn que arribi als barris de muntanya. No només un concepte lúdic de transport nocturn, també és de feina. És a dir, busquem treure-li la cara més necessària del Nitbus, no tan sols la cara lúdica de tornar a casa de festa, sinó també de tornar a casa de la feina, per exemple. Hi ha gent que no pot treballar vivint aquí perquè no sap com tornar a casa quan acaba de la feina. De moment, les opcions que tenen els veïns d'aquests barris durant les hores que no hi ha el servei de funicular són el taxi, el transport privat o, com fan molts joves, pujar i caminar. La concentració ha estat convocada per l'Assemblea de Joves de Vallvidrera, però s'hi han sumat veïns de totes les edats. Per afavorir aquesta canalla, que això és de sentit comú, que si passa per sota, cony, que passi per aquí, i afavorirà els del peu, els de Vallvidrera, els del Tibidabo, les Planes. De moment no necessito, però crec que tinc tot el dret de tornar a casa quan sigui una mica més gran. També hi han acudit un bon nombre de pares que donen suport a la proposta. Jo estic aquí perquè tinc una nena de 9 anys i el dia de demà ens trobarem com aquests nois d'ara d'avui en dia. Per tant, ho hem de reivindicar ara, de poder fer força per poder que no ens passi això en un futur també. Els nostres fills, quan comencen a sortir 14-15 anys, una de dos, o els fas sortir fins a les 2 super en punt perquè no perdin l'últim tren, o si no, han de sortir ja directament fins a les 6 del matí que ve el primer, no? Llavors, clar, això per nosaltres és un patiment. Des de l'Ajuntament responen que no es donen les condicions econòmiques per posar-hi un bus nocturn, però que estan estudiant altres alternatives que cobreixin les hores en què no hi ha servei de funicular. De fet, des de l'Assemblea de Joves de Vallvidrera ja han sorgit algunes propostes. Una és desviar l'N61, que actualment va cap a Sant Cugat, i l'última opció seria un sistema de llançadora, és a dir, una mena de furgoneta, algo semblant, que es parés a Sarrià, a un punt, i fes viatges només quan hi hagués gent per fer viatges. L'Assemblea de Joves ha recollit més de 800 signatures i tenen el suport de diverses associacions de veïns dels barris de muntanya, com la de Vallvidrera, Mas Guimbau o Mas Sauró.